Hola, benvinguts un nou vídeo més d'Enteres Literatura, al meu canal de YouTube. Avui us vull parlar d'una novetat i que també per mi és un repte molt important. Sobre un llibre sobre animals que a més com que m'agrada molt dibuixar, seré jo els que faré les il·lustracions. Estic documentant-me, estic anant pensant com haig de fer, vale? Però veieu que un mateix, a part ja, el meu canal és pràcticament tot infantil, ni en coses noves i així, però tot el canal infantil. I una faceta més meva. Arrel d'això, avui us porto un llibre, us deixo aquí, Rebel·lió dels animals. És un llibre que encara no l'he llegit. Es veu el llibre en si té un principi que l'autor explica de què va, quins personatges surten. Bueno, vale, doncs una mica de com ell doncs, es presenta al llibre. I al final té com un estudi preliminar i unes propostes de treball que ens porta l'Antoni Dalmases, que és llicenciat en filologia hispànica i professor i escriptor. I bueno, faig la biografia del George Orwell, vale? I la seva biografia diu George Orwell, 1903-1950, escriptor, periodista i assagista anglès. És universalment conegut sobretot per les seves novel·les La rebel·lió dels animals, del 1945, i 1984 al 1917, i defensor dels oprimits, militar sempre en causa dels més dèbils. També va recollir la seva experiència de lluitador antifranquista durant la Guerra Civil Espanyola i a l'obra Homenatge a Catalunya 1938. Extremadament crític amb els totalitarismes, va lliurar la seva vida i els seus escrits a la defensa del dret a la llibertat. Quan m'ho llegeixi parlarem de agradat, que no m'ha agradat, sobre la novel·la en si. Espero que us hagi agradat i moltes gràcies.